Avui tenim en Joan entretingut amb un dels seus hobbies favorits, les motos. Uep, algú telefona? Qui deu ser? Uep, Joan, com anem? Segur que et demana com dus la feina. No, no te preocupis, no te preocupis. Ho tens tot controlat. De fet, ara me trobes aquí fent un pot de feina. Fent feina? Sí. Però quina barra. No passis pena, ja t'ho contaré, d'acord? Vinga, adéu, adéu. Hauré de deixar les motos per un altre dia. Posaré una mica de música a veure si em ve l'inspiració. Joan, m'entusiasma com fas feina. Tu sí que en saps. Què passa avui? Les motos em persegueixen. I això no pot ser casualitat, Joan. Sí, ja ho tenc. La Colomet. Aquella moto que es va fabricar a Palma als anys 50. Però crec que no va ser l'única. He sentit que a Mallorca es fabricaven altres motos. Ara mateix vaig investigar. Molt bé, Joan. Perquè en el programa d'avui el cercador es posarà sobre dues rodes per conèixer 3 motos tan mallorquines com l'ensaïmada. Als principis, papa va anar a Amèrica, va entrar a fer feines a casa Chevrolet, Déu-n'hi-do. crec que en su número 300 i pico. Als vespres estudiava d'enginyer industrial i va sortir. Com va començar? Motors d'aquests per aplicar a les bicicletes, va fer motors marinos i gasògenos pels cotxos. Era tot un inventor. Bueno, jo crec que la idea del senyor Colomet va ser posar aquest motor damunt una bicicleta, més o menys. Perquè si ho mirem bé, els llums van amb magneto en dinamo, els frenos igual que una bicicleta, el tamany de les rodes igual, i per posar en marxa s'havia de posar en marxa pedalejant. Vull dir, no té ni marxa ni punt mort. Però no només a Mallorca es fabricaren motors per a bicicletes. Altres llocs també en feren. Això és un motor Hoika, està fet a Menorca. Hoika vol dir Jover i Carreras. Aquells dos senyors, Jover i Carreras, jo feien motors per bicicleta, no venien la bicicleta. I què tenia d'especial aquest motor? Que és molt raro, així com normalment tots els motors duen el bloc per amunt, aquell el du per avall, aquell va muntat així a la bicicleta. I una de les coses que té molt bones, això m'ho va dir en Vidal. Ho fabricaven tot ells. Totes les peces ells, llevat del plat magnètic, tot és fet seu, el carburador i tot és fet seu. I funcionaven bé. La llegenda diu que si te n'anaves a fer feina amb un Hoika, quan tornaves a peu. No devia ser tant. No ho sé, la llegenda diu això, però el meu funciona la mar de bé. I després de fabricar aquest motor, ja va fer les primeres motos. Cilindrades... Va fer 125 i 250. Perquè les primeres motos sí que els duien de fora. Bueno, amb això jo crec que era molt petita i la veritat és que no sé... Però quin era el problema? Sé que hi va haver una denúncia perquè deien que no eren Colomets, que eren BCA. Això és una BCA Bantam, 125, que de hecho l'únic que li canviava era el nom del depòsit i a la tapa de l'altra part de l'embrague li posava Colomet, però era una BCA en tots els sentits. I si quan desfas la moto per dins ho posa també. Algo van copiar i pintura, en un principi duien algunes peces. És dir, que la copiàs la base, ho sé, i que importar algunes peces, però tot el conjunt no ho crec. Duia un motor d'estrapel·lo i les muntava ell. Quan se'n van dar compte, li aturaren no, li aturaren el que faren, no sé com va passar. I sé que no, se va aturar, va tancar la coloma, va tancar la coloma. A veure si ho aclarim. Quines diferències hi havia entre les BSA i les Colomet? Per exemple, veus, aquí en el depòsit, pues, si ens fixem aquí, el depòsit és el mateix i aquí pues, van fer aquest adorno per posar aquí damunt. Exacte. Molt més elegant així.
el mateix depòsit, El mateix depòsit. en arribar a Mallorca li posaven aquesta planxa. Exactament, I canviava qualque cosa més. Ens fixàvem en la caixa d'eines, pues, aquí ja les feien d'una altra manera, més aerodinàmica, que això ens passava per davall del xassi. Moltes eines no hi devien cabre aquí dins. I com ho feien per llevar la marca de la BCA i posar Colomet? Aquí diuen BCA, això ho llimaven Sí. i feien, això és un motor Colomet, i feien, de fundició feien el lletero Colomet i en rematxes d'alumini, que hasta inclús veus que aquí en teu aquesta un. Sí. I després polit, pues no pareixia que era un Déu meu, quina feinada! superpuesta, pareixia tot una fundició. Això se va denunciar, segons el que jo sé, i llavors va haver de fer Colomets, que segueix sent una còpia, però ja diferent. Va canviar bastantes de coses, va canviar els frenos, les suspensions, el motor, totes les peces, jo que ara els amunt, totes les peces de dins, totes, els pinyons, tot el que ell fa, tot posa Colomet. O sigui, que aquí s'acabà la polèmica. Si ho copiassin uns als altres era bastant habitual en aquella època. Sí, en aquell entonces era bastante habitual, hasta inclús la BCA Bantam aquí està copiada d'una moto DKV. Si ja ho diuen, qui roba a qui ha robat per Déu no serà castigat. Si te dones compte, l'estètica de motor, Sí que s'assemblen, sí. sí, hasta inclús el depòsit, el tipus làgrima, diguem, el sillín. La primera de totes va ser aquesta. La primera de totes d'aquesta estètica de moto va ser la DKV. La DKV, que era alemana. Alemana, sí. Si no ho he entès malament, els anglesos varen copiar la DKV als alemanys i varen fer la BSA Bantam. Que seria aquesta. Aquesta. I després van copiar altres aquí a Mallorca i van fer la Colomet. La BCA inglesa, quan se va descobrir que posaven Colomet i feia Colomets, li va demanar un royalties per les motors que feia i totes aquestes coses. I supos que ell no els devia voler pagar això. I el que li va dir, menys si ell em va pagar a la DKV, que era una moto alemana que ell la va copiar i això, i se va acabar la història aquí. Això entre empreses, entre marques, era habitual. En aquell temps era habitual, o sigui, hasta inclús si ens remuntam a la moto tan famosa com la Montesa, la primera Montesa està també copiada d'una moto Becane. O sigui, tot eren còpies. Sabent això, em qued molt més tranquil. Però no només és copiar, després ha de funcionar. I ara tenim un Vespinet. I ell va tot xulo en el Vespino. En el casco i pareix l'abeja maia, tu. Jo li dic que pareix l'abeja maia, però va xulo, ah que sí? Sí, disfruta d'anar en la moto. Una vegada resolt el tema de qui va copiar qui, continuem amb la història de la Colomet. On era la fàbrica? El carrer Fonés a Palma. Sí. I això de quin any xerram, més o menys? De quan va sortir la idea o quan va muntar ja la fàbrica? Jo vaig néixer el 45, supos que devia ser el 44, perquè en els 5 anys me va fer una moto petita, en miniatura, per Què dius? Quina sortada! De ben segur va ser la motorista més jove de Mallorca. Ja era molt agosarat, son pare. A deixar-li la moto a Salina. Bueno, com que en aquells entonces no hi havia circulació que ara, Clar. perquè t'anaves a una carretera i veies un cotxe cada 3 dies. Ton pare te la va fer a posta, però al final la va vendre. Sí. Per què la va vendre? No t'ho imagines? Jo sí. I és que els nins no tenen por de res i segur que de petita a Anna Margalida li agradava molt córrer. I el papà me posava algo en el carburador perquè no corregués. Just a la fusta. I jo me n'anava a un taller i ho feia llevar. Mira si n'era d'espavilada. Se va enfadar i... Era un brusquera. Sí. Resulta que la filla li agradava molt córrer. I son pare li va dir, si corrs, fas tanta via, te vendré la moto. I era un home que anava a missa. I li va vendre la moto. I vostè ha seguit manant motos tota la vida o ja... No, ja no. Ja no. Ara ja vaig en 50 anys després, na Margalida ha aconseguit recuperar 2 de les motos que va fabricar el seu pare. La primera la va recuperar el meu gendre, per la meva filla, i bueno, crec que estava xapada en 2. Quina llàstima! I va costar molt restaurar-la. Reconstruir-la. La neta d'en Colomet,
en el seu amo, que no en Carlos, varen venir aquí mentre jo tenia cap colomet. I no en tenia cap, no sé una que l'havien transformada de per tot. L'havien posat suspensió endossa, de darrere, de davant de l'UB, ho havien transformat tot, un sillín tot d'una peça i totes aquestes coses. I jo li vaig dir a en Carlos, dic, jo tenc això, dic, però això val molt de tornar-ho a posar si l'han de fer original, i ell la volia original per demostrar la seva dona, que és la neta, no? I només va quedar més remei que restaurar aquella, i li va costar bastant més d'1.000.000 de pessetes, perquè varen haver de fer el xassis a mà, les suspensions, varen haver de fer moltes de coses a mà. Són molt de dos bes. Són molt de dos bes. Però El que ara hi ha aquestes coses antigues... Es torna a tenir el que son pare va fabricant, el que son pare va treure, crec que és un tresor. I l'altra la me va comprar el meu home per jo, perquè trobava que havia de tenir la moto del papà. I la moto que teníeu de petita? Aquesta és a Menorca i no la volen vendre. Quina pena. No hi ha hagut manera de recuperar-la. Però vaja, ja en teniu dues, Sí, que el Manco ja ho i recupera. a més la del papà. Una història amb final feliç. M'estirava, clar. Era la primera que va fer? Sí, la primera. Així que aquesta és la primera moto que va sortir del taller d'en Jaume Colomet. Que finalment ha quedat a la família. Sí, exacte. Fantàstica. Sí. Doncs ha acabat en bones mans. Qui comprava aquestes motos? Qui era, diríem, havíem parlat que se'n anaven la majoria a la península, m'ha dit aquí. Sí, bueno, se'n varen anar bastantes a Barcelona, hi havia un representant Una gran fita en aquella època. i després aquí a Palma, pues, la gent que ho podia pagar, que llavors no era tothom. Poques, però sí que se'n veien qualcuna. Nosaltres m'ho pareix que era el Menescal, que hi venien amb una coloma. Amb una coloma, venia amb una coloma, aquesta. I jo crec que devia poder estar ben orgullós de fer una màquina d'aquestes, perquè no eren conegudes. La Colomet de 125 centímetres cúbics valia 18.000 pessetes i la de 250 en costava 22.000. I és que eren motos molt ben acabades. Que supos que hi dava la clau de bugia, perquè no hi cabia gaire massa cosa més. aquí, eh? Aquí, llavors s'hi duia les cèdules, papers de la moto, anaven ben enrodilladets i anaven col·locats aquí damunt. Quina bona idea! Així era impossible que et posessin una multa per no dur els papers de la moto. Avui en dia també és totalment impensable els papers de la moto Sí. aquí. Sí, te pots imaginar. Bàsicament eren motos per anar a fer feina, perquè la gent els empleava per anar a fer feina. No eren ni deportives, ni de cross, ni de res. Eren motos per anar a fer feina. Aquesta moto està molt ben feta i és còmoda, així, i neta. Perquè hi ha motos que tenen el carburador al costat, que a vegades cau el pot de benzina amb oli, se t'acaben els pantalons, i aquesta pareix que realment està molt ben pensada. I si poguessin destacar una característica d'aquestes motos? Només una? Serà difícil, això. Jo en destacaria moltes. Per jo és el renou tan peculiar del motor. La veritat és que té raó la Margalida. Fa un renou molt característic. Feia molt de renou. Molt de renou. Quan venia a festejar, jo ja el sentia de cap a muntó. Ja l'esperava darrere la finestra. No, ja el sentia renou de la moto. Sí, i en sentia la moto. Ara bé. I se preparava ja la sogra. No, això ja no. No, ma mare era molt liberal. Ma mare era, no havia... No guardava tant. Quan d'any va funcionar la fàbrica, diríem? Que, si no vaig errat, es va obrir als anys 40. Fins als 60 i pico. En va fer 182 o 200 a la millor. Jo considero que són moltes motos. Quan tu incloent els 3 tipus o 4 que va fer, és possible que si costàs. A Mallorca, de l'any 52 a l'any 54, tens jo registrades 44. Però arribava el 55, és que van vendre fora. És molt possible que en el conjunt arribés a les 200 o prop de 200. Doncs no li va anar gens malament al senyor Colomet. No en queda cap dubte que va ser un home emprenedor i amb un talent excepcional. I vaja, encantat d'haver-te coneguda. Gràcies. I Vine quan 15 vulguis Oh, i
Ho faré, no passeu pena D'acord. perquè és una joia poder venir a veure Sí. això, aquesta moto 250. A més, està cuidada. Exacte, és una joia. Gràcies, Joan. Però la Colomet no va ser l'única moto que es va fabricar a les illes durant la dècada dels 50. A Santa Margalida es va fer la BMS. Per saber més coses d'aquesta moto, en Joan ha anat a xerrar amb Pedro, que va treballar de mecànic amb en Baltasar Marc Santandreu, l'inventor de la BMS. Estiguent a la plaça de Santa Margalida i teníem un taller que llogar, que l'amo Baltasar havia llogat un taller allà per vendre motos. Però no es varen conformar a vendre les motos que feien els Van altres. fer una moto petita amb un motoret de 50, petitona i tal, però ja en la idea de llavors ampliar-ho a moto grossa. I Tota feta vostra. Sí, sí, tot era fet nostre. I després, quan van tenir créixer i això, ja començàrem a desmuntar-la. Es posaren a fer feina fins que aconseguiren fer la moto que ells volien. Què podria valer aquesta moto? Aquesta moto valia 37.000 pessetes. Hombre, llavors sí. Era molt bé. Vols? Cobrant 1.000 pessetes la setmana, un home havia de ser bon treballador. Actualment només queden dues motos BMS a les Illes Balears. I una d'elles la té en David Navarro. Sí, queda una que té fill del senyor Baltasar Marc Santandreu, Al Manco n'ha quedat una a la família. Fill de l'amo. el fill de l'amo que va fer les BMS. Jo la meva la vaig trobar en molt mal estat, o sigui, està Fatal. tota podrida. En mal estat no, pitjor. Això és una foto de la part, diguem, central de la moto. Això és la caixa d'eina, això és el depòsit que està tot foradat i podrit. Tu per què me diu que això és una moto? Perquè és un tros de ferro. Bueno, arribarà a ser una moto, ja la tenc bastant adelantada. I està molt malament. Jo no crec que la puguin reconstruir. No diuen que amb paciència es guanya el cel? Doncs si en David aconsegueix restaurar aquesta moto, Sant Pere el rebrà amb els braços oberts. És l'única que diguem, que ha feta de quan la moto era completa. Doncs més val que no la perdi. No, a la mateixa casa, perquè, segons me van explicar, estava feta en els passillos, si te dones compte, això són les cortines. Sí. No m'hi havia fixat. És l'única foto que hi ha realment de quan la moto era nova, D'una BMS. d'una BMS. Aquestes inicials volen dir Baltasar Marc Santandreu. No es va rompre el cap en posar-li el nom. Tu m'has dit que aquesta moto se venia a les 37.000 Sí, pessetes. 37.000, sí. Ara, si qualcú avui en dia la volgués comprar, Podria anar a una subhasta com va un quadre o va una altra cosa i sortir un capritxós. Però la moto en si no té res més que els que l'estimen, els que l'han vista i els que l'han viscuda i tot això. En David Navarro, que és molt punyetero, jo crec que si li donaven 3.000 euros no la donaria. Així com està. I restaurada, bueno, restaurada això és un poc una opinió meva, però una BMS que just està la que no va vendre, que la té ell, i la d'en Navarro que se sàpiga, no té un preu, ja això ja dependeix de moltes de coses. així com està, per quin preu la vendries fora de restaurar, així com la... Així, si són 4 ferros. No la vendia de cap manera. Ni per... Por nada. Aquesta moto me vaig preparar a fer-la i la tenc de fer. Una, perquè l'Ajuntament de Santa Margalida cada any me diu com tens la moto per la fira i sempre li dic l'any que ve i ja ara vaig a veure si per el mes d'abril d'aquest any la puc dur perquè ells són els primers interessats en que la moto estigui exposada el dia de la fira allà A Santa Margalida. a Santa Margalida, que va ser d'allà on va sortir. Jo ja fris per veure'n el resultat, a veure si torna a lluir com quan era nova. Sí, aquesta ja du moltes hores de feina i les que queden. Però tornem als inicis de la BMS. I una pregunta, si tot ho feu vosaltres, quanta gent éreu que éreu a fer feina en el taller? Ell i jo també en teníem un de Santa... Només 2 persones? Doncs havien de fer una feinada. Però normalment ho fem entre 2. Però antigament jo crec que aquestes persones que muntaven la peça per ells mateixos, jo crec que els poden donar un 10 a aquestes persones. En total, la BMS se va fer una... Quantes motos arribaren a fabricar? En van fer una trentena, se'n van vendre 3 a Mallorca. A Santa Margalida 2, a Artà 1 i el resto se va vendre a Madrid. Però les que varen vendre a Madrid varen donar problemes. Com pinyons
que van ser molt defectuosos i quan arrencaven en la primera coronaven els pinyons. I per amor d'això se va sopar tota la venta, la moto d'en... I és que els varen tornar totes les motos i varen haver d'arreglar-les i tornar a enviar-les a Madrid. I antigament arreglaves frenos, arreglaves la direcció i ho arreglava tot. Però avui en dia, enxufat a un ordenador i surt el cotxe arreglat, els cotxes, la moto, o el que sigui, perquè les motos són tan modernes com els cotxes. Quant d'any va existir la BMS? Bueno, això van tardar 5 anys i que en aquells 5 anys ho tenien tot arrencat, tot a punt per fer-ho, i quan ja ho tenien quasi tot en marxa, després va ser quan a Madrid van anar malament aquesta venda de motos. Encara que hi ha una altra versió dels fets. El que aquest home, el que li va fallar va ser un soci financer que quan se va iniciar la producció de motos se va retirar i se va trobar ell que tot sol no veia possibilitats d'anar endavant amb una cosa feta artesanal i va decidir no fer-ne més. Mira, és una bona història aquesta de la BMS, malauradament va durar poquet. Sí, bueno, van durar 2 o 3 anys, que llavors eren motos que tothom en parlava, perquè eren motos ràpides, motos que corrien molt, guanyaven a tot el que hi havia per aquí. I és que anaven a 140 km/h. Ens vam enfrontar un poc, nosaltres en tercera i ell en quarta, va ser una Puig que van endur, que era 175 de França. La moto mallorquina és la que feia més via. Sí. Sí, Tenia una bueno, moto, que tenia... era igual que avui tenir un Mercedes. I començava, sí, només anava, fèiem coa per veure que mos dugués a fer una volta. Claro. Sí. Però a més de la Colomet i la BMS, a Mallorca es va fer una altra moto, la Coronat, que va fabricar en Jaume Llobera. Començar a fer l'any 53, varen fer que jo tingui memòria de matricular, només se van matricular 3. Jo donava la casualitat que feia feina veïnat a Can Cànoves, de mecànic. Hi havia la Coronat, un cap de cantó, el carrer mig, i jo feia de mecànic a Can Cànoves, però era un nen, bueno, de mecànic, feia cotxes nets. I jo el coneixia, en Coronat i totes aquestes coses, i se'n venien poques de motos d'aquestes. I corrien molt, aquestes motos? Feia d'haver 100 km/h. Déu-n'hi-do! Que va participar a qualque carrera aquí, la pujada, la recta de Solla i coses. És a dir, era més una moto de carreres que no de Sí, era una moto més bé deportiva, sí. I com era? Tenia unes prestacions de gran velocitat. No, jo diria que era més de passeig, de carrera no ho crec. Perquè si mal no record tenia 62 centímetres de diàmetre de pistó i 66 de recorrida. I eren bastant lentes i tranquil·les. Com quedem? Eren ràpides o no? Deu saber això que diuen que a un mateix vent, aquí li diuen bo i allà dolent. Bueno, pues la Corona, com t'he dit, que era una moto molt adelantada en la seva època, ja anava en cardan. Era... És molt diferent de les altres que hi havia de... Sí, totalment diferent. De fet, aquesta moto tenia un disseny i una tècnica que fins molt d'anys després no es tornaren a veure. De l'any 50 i tal no he vist cap moto que sigui en l'estètica aquesta tan... Això diríem és una moto com a més grossa, més de... Sí, pareix una moto actual, De senyor, diríem. Exactament. Sí, el meu nòvio anava, si m'he xulo com 8, i clar, i figura't tu, si el cercaven. I com pagava la millor de vegades se n'anaven amb qualque companyero a fer una escapada cap a Palma. No sé què feien, però feien una escapada. Devien fer bonda perquè anar a Palma... Segur, llavors, sí. És una moto que va amb un amortiguador central. El motor era flotante. Flotant? Nadava i tota aquesta moto. Sí que era avançada de l'època, sí? El motor anava damunt un bloc de goma i a mesura que la moto anava funcionant, el motor oscil·lava, o sigui... Doncs no nadava. No era una cosa que estigui fitxa, diguem, en el xassis. Bueno, el sistema és que la rotació del motor era igual que la BMW, que jo de rodar així, rodava així de sa. I per posar en marxa, allò de pitjar així, pitjaven cap a de fora. I tenia la transmissió com en cardan, tapada, no tenia cadena. No sé res més. Jo, si me vol dir, que les motos, només sé que tenen 2 rodes o 3 si duen en sidecar.
I aquesta moto m'has dit quina cilindrada era? 175. És que aquí pareix bastant més Més grossa. robusta. Tens raó, Joan. Jo hauria dit que era de 250 centímetres cúbics. I escolta, David, com així no va funcionar aquesta moto? O com així se va deixar de fer? Pues igual que moltes coses, per falta de bombers. Per fer-la sencer i tot això pues ja s'han de fer matrius, s'ha de fer de tot, i això és molt costós. I és que en Jaume Llobera es va cansar de gratar-se la butxaca. Jo diria que no va funcionar per la part econòmica perquè no se podien industrialitzar. I per fer-lo així en pla artesanal no marxava l'economia. Només se'n van matricular tres i Tres. les tres són a fora. I les tres són a Barcelona i les té el mateix propietari. És a dir, que a Mallorca no en queda cap ni Que una. sí, que verdaderament tenia tres, però les volia vendre les tres. I què en demanava per les tres motos? Si no me'l recordo, em demanava 12 milions de pessetes. Quina barbaritat! Però tenc entès que es va fer una quarta moto, encara que no es va arribar a matricular. On deu ser? Està enterrada perquè el senyor que la va comprar no li anava molt bé, la moto, no la sabia manar, i la va voler tornar al senyor Llobera. El senyor Llobera va dir que no li interessava, i se va molestar, i com que feia una casa la va posar dins la cimentació. Si no la va veure fos. A dins els fonaments va tenir una bona idea. Va dir almenys conservaré la moto al baix dels fonaments. No la veuré. No la veuré, claro.